La Direcció Insular de l'Estat a Eivissa no vol donar terminis per a l'obertura dels nous jutjats de Sagraduada, tot i que esperen que en qualque moment d'aquest mes de juny s'entregui l'obra. Asseguren que s'estan fent passes perquè això sigui així. Ja s'han posat a disposició d'Endesa les instal·lacions per fer la connexió energètica i fins a 25 empreses s'han presentat a licitació del mobiliari d'aquests nous jutjats. Tot això des del Col·legi de Missers de les Illes, que han instat els poders públics a que solucionin el que han qualificat de paralització de l'activitat judicial a l'illa d'Eivissa, no confien que tot s'arregli amb l'obertura d'aquesta nova instal·lació. Parece que sí, que tot mos ho jugam en aquest trasllat i evidentment pareix evident que això pot solucionar i pot normalitzar l'activitat judicial. De tota manera, també mos agradaria que inclús amb aquesta situació precària de provisionalitat, es pogués avançar tota la feina que es pugui, perquè no oblidem que aquí els advocats estan exercint la seva professió d'una manera molt complicada, molt complicada.